A Ràdio Mollà treballem per ser al teu costat amb la millor música i la informació de proximitat. Malauradament, aquest 1 d'octubre la nostra programació no va poder fer callar aquest so que es va repetir excessives vegades. Per aquest motiu, la direcció de Ràdio Mollà i tots els seus col·laboradors volem mostrar el nostre rebuig a l'ús de la força contra el diàleg i la intolerància contra el respecte. Avui, 3 d'octubre de 2017, aturem la nostra programació habitual des de les 9 del matí fins a les 8 del vespre, adherint-nos a la convocatòria feta per la Taula per la Democràcia.